ma 6 millimetri e mezzo li ha già consumati, ne rimangono 2 millimetri di vita. La veu en off de l'espeliòleg italià o Valdosana marca l'inici de l'espectacle sota terra dels mataronins Mont Ribas i Quim Girón, on la foscor, l'equipament d'espeliologia i la sensació d'estar en una cova són els elements que dominen l'escenari. L'origen de l'espectacle sorgeix de voler unir la cibernètica i la dansa artística. L'objectiu principal del projecte es basa en posar la mirada, per una banda, en la profunditat del que està sota els nostres peus, però per una altra banda, el que passa dins nostre. Bé, no? O sigui, és mirar el que no veiem normalment, o sigui, que estem molt distrets en la superfície, en el que tenim davant, i que realment sota terra posa la mirada a la profunditat. Ja sigui la profunditat del que passa sota els nostres peus, però també el que passa a dins nostre. I aquest és el paral·lelisme que nosaltres hem jugat, que nosaltres som persones que venim de les arts escèniques i fem servir el cos com a eina central d'alguna forma, però el concepte era una mica aquest, era com posar el cos de la terra i el cos de la persona com a dos cossos per igual. El paper de l'espectador és un dels més importants perquè és qui dona llum a l'espectacle. Equipats amb llanternes frontals i asseguts en un camp de terra, reforcen la importància de la mirada, ja que cap on mirin ells és on anirà la llum. La idea principal és fer sentir el públic com un explorador i que pugui fer un viatge de reflexió sobre tot el que passa sota terra. El projecte acaba de néixer, però els artistes mataronins tenen grans plans pel futur. Tenim moltes ganes de continuar fent-lo créixer, perquè realment és un projecte que s'acaba d'obrir, s'acaba d'aterrar i li estem veient tota la seva profunditat i tenim ganes, doncs, de donar-li vida, no? Arreu d'Europa i del món. A veure, on, o sigui, nosaltres, clar, exacte, nosaltres donarem veus i, doncs, allà on es pugui, tenim moltes ganes de compartir-ho. De moment, el pròxim espectacle confirmat serà el Sismògraf, al Festival de Dansa d'Olot, els dies 18 i 19 d'abril, a les 10 del vespre.